És evident que aquesta no és la meva talla. És que és per a la meva mare. La dependenta assenteix i somriu. Digue-li que si no li agrada, el pot canviar. I ara sé que s'imagina una mare com les altres, una que obre el paper de regal sense barallar-se amb els dits, una que l'obre, que el pot obrir, una mare que truca els vespres per saber com t'ha anat el dia o per preguntar si diumenge hi aniràs a dinar, una mare que et porta caldo a casa quan estàs malalta, que et pregunta sovint si encara no tens nòvio, que fa mitjonets de llana per als fills dels teus germans. Imagino que imagina una mare com les altres, mentre embolica el regal i em somriu. Potser a ella li hauria agradat que la seva filla li comprés un jersei tan bonic.